Els Follets i els Barrufets vam anar d'excursió a la platja de Salou. Allí vam descobrir el seu ecosistema. Vam poder observar totes les coses que hi ha. Algunes són pròpies de la platja. D'altres arriben del mar arrossegades per les ones, com les restes d'animals i moltes posidònies. D'altres hi arriben arrossegades per rieres, com ara branques, avellanes, pinyes. El que no ens va agradar gens ni mica van ser les restes d'altres coses que vam trobar, com ara borilles, plàstics, vidres i fins i tot un pneumàtic de cotxe. Ho vam classificar i ens vam adonar que tant a la platja com al mar estaven molt bruts. Això ens va fer pensar que tot allò que no llencem al lloc que toca al final arriba a la platja i al mar i pot fer mal als seus habitants. Per això us demanem: utilitzeu les papereres, recicleu molt més, reduïu els residus. La nostra platja, el nostre mar, el nostre planeta i nosaltres us ho demanem.